Molts cops l'economia és buscar aquesta trobada en els mercats d'oferta i demanda. La tecnologia està fent que aquesta trobada d'oferta i demanda sigui molt més eficient i molt més escalable. I ho estem veient en plataformes, tema com el BlaBlaCar, l'Airbnb, el tema de crowdfunding. Per tant, aquella gent que vol oferir un servei i aquella gent que ha de consumir aquest servei o aquest bé, cada cop és més fàcil de que es trobin i, de fet, probablement haurem de fer les estructures empresarials una mica més estretes perquè internet ens està portant aquesta eficiència. També és molt important tot el tema de la confiança. La tecnologia, com que ara ja som desconeguts a internet i els connectem, ens permet generar aquests vincles de confiança, aquests indicadors, aquestes senyals, aquesta reputació, que permet que llavors la gent es posi d'acord i es realitzin les transaccions. Per tant, la tecnologia és clau per l'economia col·laborativa.